Hola, Xavier. Què tal? Mira, ens coneixem, que fas aquesta exposició a la sala Palet. A la sala Arxiu Tovella. Arxiu Tovella. La primera exposició individual. Què fas? La primera, sí, individual. Quants anys tens? 26. Mira, he vist els quadres que m'han agradat molt i dius que treballes sobre fusta. Sí. Hi ha un quadre, per exemple, que trobava magnífic. Em pots explicar com fas un quadre? Mira, jo faig servir moltes tècniques, tant seques com humides, sempre les sobreposo. Normalment el resultat sempre és una mica difícil de desxifrar com està fet només per això, perquè faig servir molta tècnica. Llavors jo començaria, aquest per exemple, començaria amb un dibuix sobre paper i aniria després incorporant tècnica humida, aiguada i altres tècniques humides per donar-li uns altres valors, que ja el paper començaria amb línia, amb grafit, i després li començaria a afegir valors amb tècnica aquosa. Després el següent pas seria enganxar-ho sobre una fusta amb una cola que quedi ben enganxat, consistent, i després aplicar una última capa de tècnica humida, que pot ser pintura o batuns, tota aquesta sèrie de tècniques que envelleixen, i després, a més, dibuixar una mica amb el paper utilitzant la lija. Desprens el paper amb la lija i creant totes aquestes franges, i aquest seria una mica el procés així. Sí, i et fa plaer, per exemple, utilitzar coses que pots reciclar? Sí, clar. Una cosa que està abandonada. Exacte, jo crec que té molt de sentit, sobretot amb la temàtica de l'abandonament una mica que jo treballo, sobretot que el suport contingui també una mica l'essència de la temàtica, que seria utilitzar un suport que està abandonat, que és una deixalla, i reutilitzar-lo i convertir-lo en una peça d'art. Jo crec que té molt de sentit dintre de l'obra que jo faig. O sigui, és satisfactori, perquè convertir una cosa que està a les escombraries o que és una deixalla amb alguna que després pot arribar a ser una peça d'art és satisfactori, és interessant, però també per l'espectador, jo penso. Què diu la teva mamà? Què diu la teva mamà? Ja em coneix, que sóc una mica drapaire. Bueno, un plaer, Xavier.